quan vaig començar a treballar a l'escola Carme Car, vaig pensar que era una bona activitat per portar a terme dins de la nostra escola. Amb la sorpresa que quan van venir d'empans a fer-nos el taller vam pensar que realment era una activitat que podíem treure molt més suc i per tant vam decidir fer un projecte amb més pes que vam anomenar entre tots els participants d'aquell moment Aprenem Junts, Compartim Experiències. Bueno, la metodologia és, són 6 persones del servei, bueno, d'empans, dels diferents serveis d'atenció diurna d'empans, i 6 alumnes de l'escola Carme Car. Ens trobem 3 vegades. La primera es fa a empans, ensenyem els serveis, expliquem una miqueta. La segona trobada entrem a dintre del centre penitenciari, ens expliquen, ens ensenyen l'escola, ens ensenyen diferents dependències del centre penitenciari i fem una tercera sortida a la comunitat, que és la que ens trobem avui. En el nostre cas, aquestes persones han de ser alumnes d'escola i han d'estar en condicions penitenciàries de poder sortir per fer les trobades corresponents. El plantejament és el que us ha comentat la Glòria, que són les 3 trobades anuals, però prèviament a la primera trobada, els mestres de l'escola Carme Car anem amb pans a resoldre dubtes i també fem una altra prèvia al nostre centre també per resoldre dubtes. En aquest sentit, aquestes sessions ens surten molts dubtes ja de perjudicis entre els dos col·lectius, no? Perquè jo sempre he tingut una mica de por a les presons, també. Als presos. Però ara aquesta por s'ha marxat ja. Perquè, bueno, no sé com dir-ho, però... La presó. O com, era, com serien ells, si ens farien alguna cosa o no. Tenia molta por, molt neguit, sobretot com serien ells. Bueno, suposo que com tothom no tenia molta idea de com era el món, ni com eren els nanos, ni com ho vivien, com era el dia a dia d'ells, no? I ara sí que sé com és el dia d'ells, no? La humanitat que tenen, els prejuïcis que no tenen i que nosaltres tenim, que no sé, que m'he d'adonar que ells tenen menys prejuïcis que nosaltres, no? O sigui, que ja per començar no només és la corresponsabilitat aquesta més d'inclusió amb la societat, sinó que ja intentem des del principi trencar barreres des dels dos col·lectius. Mica en mica aquests valors es poden anar treballant i va creixent, no? I intentem doncs, això, treballar el tema de l'estigma, treballar també la corresponsabilitat amb la societat, per això a vegades també relacionem aquesta tercera trobada amb temes de comunitat. Hem conegut les persones que socialment estan etiquetades d'una manera normalment negativa, llavors els coneixem i és tot el contrari, que han complert una condemna però són persones normals, o estan complint una condemna, són persones normals, com nosaltres. Sí, que me gusta de ellos que no te miran con prejuicios, no tienen rechazo ni miedos. En el tema de qué habremos hecho o cuando yo explico que llevo 18 años en prisión, normalmente una persona normal, tanto psíquica como físicamente, suele tener más prejuicios que ellos, que ellos te ven pues una persona tan normal como ellos mismos. Ha sido una cosa nueva de experimentar, ¿no? El poder conocer a personas que tienen más, ¿cómo se puede decir?, más capacidad, ¿no? Más capacidad que más de una de unas personas y que estoy muy contento de estar con ellos. En relació també als objectius de que ells vegin que les persones tenen capacitats, independentment de si és una persona amb discapacitat o si és una persona que està en risc d'exclusió social en un centre penitenciari, doncs veiem que com activitats com les que hem fet avui, no, d'un taller de cuina, doncs es pot valorar quin rol pot arribar a tenir cada membre del grup i realment com es pot fer aquest treball més cooperatiu que tots formen part, no, activa d'aquest procés. Tienen unas capacidades muy, muy grandes en el, y que aparte que ellos te aportan mucho, muchas cosas positivas hacia ti y que compartes mucho, muchas cosas con ellos y que aparte que están llenos de felicidad ellos y es lo mejor. A ver, vamos a visitar. Lo importante.
que picar. Hay que ir de... ¿Quién? No. ¿Cómo? No es que me dio sorpresa, porque no les dio nada como a que no sabían hacer nada, ¿no? O sea, la voluntad que tienen y eso sí que me... que s'ho creuen, no? que tenen aquesta força que a vegades nosaltres flaquegem, no? I no tenim aquesta confiança que ens falta, i guanyen aquesta confiança i dones compte de que... El que estem fent és una activitat a la Fundació Alícia que es diu Correfogons, i l'objectiu una miqueta és que es vegi aquest treball cooperatiu, no? El treball en equip, estan treballant tots dos per igual, per tant en aquest moment jo crec que és un moment per trencar moltes barreres. Avui estan aprenent una miqueta a manipular els aliments, però sobretot primer hem donat unes nocions de nutrició perquè vegin doncs, com s'ha de menjar, de quina manera, amb la piràmide alimentària, i ara estan fent una mena de concurs en què estan cuinant dos receptes cada equip i unes postres. Són receptes saludables perquè totes les receptes porten verdures, algunes porten peix, etc. No sé, me parece la experiencia más enriquecedora que he tenido en toda la prisión, en todas las salidas que he tenido. Porque he hecho salidas culturales, he hecho salidas, ¿vale?, gracias a la escuela, pero esta en concreto realmente pienso que me llena más a modo personal y a modo de ver más la vida, más humana. Quan vaig entrar, el primer que vaig fer és... El meu cap donava moltes voltes, em feia moltíssimes preguntes i quan vaig sortir les tenia totes les respostes. Sí, a mí me ha tocado, la verdad, a mí este proyecto me ha tocado, la verdad, porque es estar con personas diferentes y ves tú que te cogen las cosas negativas y las pasan en positivo, ¿no? Y eso es algo que es para ligar hacia ellos. Y la verdad, son estupendos. Hem de ser més solidari, ¿no?, amb les persones que estan patint, perquè... A la presó és una condemna i tenir una altra mentalitat també. No jutjar les persones per lo que han fet, sinó per jutjar-les per lo que són. Uno se siente bien y todo, ¿vale? Pues dice, bueno, aquí hacen lo mismo y no tienen prejuicio ni nada. Porque cuando sale de prisión dice, oh, hostia, esto acaba de salir de prisión, no la va a pintar, ¿no? Tampoco es así, hemos cometido errores y los estamos pagando y ya está. No pasa nada.